Els nounats tenen l'aparença d'estar dormint contínuament, però no ho estan sempre. De fet, despertar un bebè prematur pot produir-li certs problemes que poden afectar el desenvolupament del cervell. Una manera de saber si estan dormint o no és llegint l'activitat del cervell i amb això pot determinar en quin moment estan dormint i quin no i escollir quan canviar un bolquer o fer una activitat concreta. La màquina per llegir l'activitat del cervell dels nadons prematurs és una de les aplicacions de la tecnologia i la neurociència a la medicina i és una de les que va explicar Guillem Mitjà a la conferència de divendres al Museu de Cardedeu, emmarcada en la Setmana de la Ciència. Són equips que encara costen molts diners, llavors n'hi ha pocs, amb la qual cosa les unitats de cures intensives de nounats només ho fan servir en casos d'extrema gravetat. I és una tecnologia que en el futur podria ser assequible per tothom de manera que tots els nounats poguessin estar controlats i sabent el seu estadi de son en qualsevol moment. Mitjà també va explicar com, aplicant la neurociència, es pot treballar la rehabilitació dels pacients que han patit un ictus, o bé, estimulant el cervell d'una determinada manera i sumant-li tècniques de realitat virtual, es pot alleugerir el dolor que pateixen persones que han perdut la mobilitat a les cames. Com aquests, hi ha molts d'altres exemples amb aplicacions directes a la medicina. Lamentablement, però, encara no s'ha arribat a estendre i, segons Mitjà, al món mèdic li queda encara molt recorregut per incorporar aquestes noves tecnologies en el seu dia a dia. Això veieu això d'aquí? És quan tanques els ulls. Ah, sí? Ara es tanco. Tanca els ulls. Què passa? Bueno, fes un... Ah, va, t'he de tancar, perquè si no...